La Maria s'adorm i a fora el vent la bressola. Rum-rum entre les branques, una remor com de mar. La Maria s'adorm i desitjos i encanteris amagats a la panxa d'una nina li bressolen el son. Que el llit es converteixi en un mar esbarriat i els llençols en veles de paper d'arròs i se t'endugui un aeri oceà de peixos alats i llagostes d'ales d'aigua i que després, sentint el vertigen de ser gota d'aigua freda de pluja, caiguis i et facis amiga dels calabotins i us passeu el que queda de nit xerrant i mirant les estrelles des de sota l'aigua. Que no et facis vella sense fer-te gran i que no et facis gran sense créixer. Que no perdis la inèrcia del somriure, que no oblidis l'urgència del moment i que sentis que formes part d'una tribu i respectis el teu cos, però vegis que només és una canoa. Que no et senti ni mai, sí, sóc aquesta mandrosa acumulació d'errors. I que entenguis que estimar és estimar involuntàriament, imperfectament, inevitablement. I que si t'enamores d'algú, t'entrebanquis contínuament amb el seu nom, que et digui, t'estimo, però no ho sé escriure. I que quan us veieu, els vostres ulls, els teus i els seus, siguin com quatre ocells que s'us emportin en volandes. Que no siguis com tota aquesta gent que fa la veu trista per telèfon, que si plores, sentis que el torrent de llàgrimes et neteja, que si te'n vas, sentis a dir-te, quan me mori, enyoraré enyorar-te. Que no t'arribi l'hivern a la primavera de la vida i que recordis que tots parim pels ulls, que la gent és qui s'és, com s'és, el que s'és, qui et fan ser. I entenguis que delires si confies per un instant que no ho fas. Noia o una noia et digui, estic enamorat de la imperfecció del teu cos, de la lluna dels teus pits, de la carn de la teva cara, de l'aigua dels teus ulls i el desig que vol sense saber què vol, em xiscla cau d'orella. Que la memòria no et sigui massa fràgil, que et sàpigues donar contínuament a llum i que estimis i et deixis estimar, que sovint és la lliçó més difícil d'aprendre. I després, silenci. Sigues només un infant que fas gargots. Mantingues la teva innocència lluny de l'abast dels adults. No et venguis mai per una droga de tranquil·litat, per una punyalada amable, per una tendra esgarrapada als llavis. No siguis mai per ningú i que ningú sigui mai per tu només una guixada a les pupil·les. Procura mantenir algun desig incomplet i sempre pur els orificis del cor, ulls, boca, nas i orelles. I estigues contenta. Lleva.